Entre els 15 i els 19 anys, els adolescents experimenten importants canvis físics, socials i emocionals. Una edat on els joves tenen ja moltes preguntes sobre sexualitat que no sempre sap com abordar a casa o a l'escola. Quan te haces la revisión en la madre, la siguiente pregunta es ¿cuándo te traigo a mi hija? ¿Ya le ha bajado la regla? ¿Cuándo la tengo que traer? O sea, sí que existe una cierta duda en cuándo iniciar esas revisiones, cómo hacerlas, desde cuándo hacerlas. Les respostes són tres. Cuando tienen menstruaciones dolorosas, cuando valen métodos anticonceptivos o cuando mantienen la primera relación sexual. Los chavales y las chavales empiezan, eh, hoy en día mucho antes que, que tiempo atrás, a tener relaciones sexuales de, de todo tipo, ¿no? incluidas las, las completas. Y en ese sentido es importante, venimos un poco a sensibilizar a a la población. Sobre todo muchas veces te trana a sus hijas porque quieres que les pongas método anticonceptivo para que no se queden embarazadas, lógicamente sin pensar más allá. La importancia del preservativo como método anticonceptivo en este tipo de población como es la adolescencia. Borriana ha una charrada sobre salud sexual y reproductiva para pares y mestres. Comencés, parlarnos de sexualidad y te miren y si no puedo resolverle que vea... explicamos, esteores, os sabemos todo y cuando espasemles ...que faigen les preguntes que volen Anònimes te fan preguntes molt simples i pensen que la sexualitat és pornografia i els han de baixar a la realitat i saber que la sexualitat és respecte. Explicar la sexualitat fomentant els aspectes positius, l'autoestima de la persona, dialogant i sense imposar, parlant dels plaers però també dels riscos són algunes de les recomanacions que fan els professionals. Famílies en les que no se pot parlar i que pensen que l'educació sexual s'ha de deixar al, a l'institut o al col·legi. Al final el crió no vol saber res de ningú i s'informa de lo primer que troba. El tema de la desinformació per als mitjans que n'hi ha que els atorrullen en tantíssima informació, en moltes ocasions una informació sesgada o incompleta i fins i tot manipulada és molt perillós i sobretot a certes edats. Jo agraeix moltíssim aquestes xerrades. Recomanacions que servixen també per a adolescents amb necessitats especials. Treballo en un col·legi d'educació especial, entonces els xiquets d'educació especial tenen unes necessitats Eh, sexuals que són diferents a la resta dels altres alumnes. Moltes vegades no són conscients del que fan i una miqueta serà pues, interessar-me a veure què ens oferien així. Perquè la sexualitat no té límits i sempre ha de ser explicada i entesa amb respecte per un mateix i per l'altre.